de les maldats que jo ordeixo en secret, les culpes les carrego sobre els altres. Té, contempla aquesta mostra dels teus fets sagnants. Si el vostre rei no ha mort en el combat, que mori víctima dels seus excessos, ja que el nostre moria assassinat per fer-lo rei a ell. Tu vas venir a aquest món perquè la terra se'm tornés un infern. Avui, dia dels difunts, a la meva ànima espantada se li acaba el termini concedit per passar comptes. Tu vas matar els meus fills. En marxa, que ja estem armats! I si no combatem els enemics de fora, farem caure els rebels de dins de casa. I què farem, senyor, si descobrim que Lord Hastings no es mostra favorable als nostres plans? Li tallarem el cap. Talleu-li el cap. Ets un traïdor.